L'antiga Roma, quarta part. La religió romana. Els romans eren politeistes, és a dir, tenien diversos déus, però bàsicament tenien tres déus principals. Eren els coneguts com la Tríada Capitolina: Júpiter, Juno i Minerva. Els romans el que van fer bàsicament va ser copiar la mitologia grega. Aquí, en aquesta taula que tenim aquí, aquest esquema d'aquí, doncs tenim els déus grecs i els déus romans. Què van fer? Doncs els van copiar i els van adaptar a la seva manera. En negreta tenim el déu romà. Per exemple, Júpiter. Els greus l'anomenaven Zeus. Neptú. Els grecs l'anomenaven Posidó. Plutó pels romans, Hades pels grecs. El cas és que van copiar els déus i la mitologia grega, la van adaptar a la seva manera i de tal manera que els temples romans doncs, eren molt semblants als grecs. El Capitoli era el temple dedicat a la Tríada Capitolina, que per ells eren els déus més importants. A més, a les seves cases tenien un petit altar on retien culte a tres grans grups de divinitats. Les lars, que protegien la seva llar, els penats, que asseguraven l'abastament a casa, que tot a casa estigués bé, que estigués la casa proveïda, millor dit, i els manes, que eren els esperits dels avantpassats. A partir de l'emperador August, els emperadors i els seus descendents eren considerats déus i se'ls retia culte, el culte imperial. És a dir, l'emperador era, per ells, doncs, era manat per Déu i se li havia de retre una mena de culte. Tot i això, els romans eren molt tolerants als pobles que conquerien. Els deixaven mantenir les seves religions, això sí, agafaven els déus i els rituals que s'hi agradaven i els adaptaven a la seva religió. El problema greu el van tenir en l'aparició del cristianisme. Al segle I després de Crist apareix aquesta nova religió, el cristianisme. Va ser fundada per Jesús de Nazaret. Jesús va néixer a Palestina. Palestina era una regió conquerida pels romans en temps de l'emperador August. De Jesús sabem ben poca cosa fins que té 30 anys i comença la seva vida pública. En 30 anys comença la seva vida pública i comença a difondre un missatge, un nou missatge. Jesús, que era jueu, comença a difondre un missatge que és diferent dels jueus i els dirigents jueus es comencen a preocupar perquè veien perillar el seu poder. Els jueus acusaran a Jesús, el lliuraran al governador romà Pons Pilat i els romans el condenaran a la pena màxima a ser executat, crucificat. Bàsicament, els jueus el que acusaven, el que van fer per acusar a Jesús era que no seguia el culte imperial, que anava contra l'emperador. Aquí sí que els romans van intervenir. Als romans, com hem dit abans, els importava poc les altres religions, però quan van veure que podia ser un problema per l'estabilitat política d'ells, doncs sí que el van agafar, el van executar i, com ja sabeu, el van crucificar. El cas és que després de la mort de Jesús, els cristians van ser perseguits. Els apòstols van fugir i aquesta fugida, el que va provocar aquesta fugida és que el cristianisme s'estengués més encara per l'imperi romà, un imperi que estava molt ben connectat per les carreteres romanes, que era un imperi de ciutats, doncs el que semblava que seria una repressió ràpida i dura i serien eliminats, el que va fer aquesta repressió va ser que els cristians es van expandir encara més ràpid. Les primeres comunitats s'havien agrupat en esglésies, de fet, església significa comunitat, dirigides per un bisbe, i entraven els seus morts en galeries subterrànies catacumbes, que moltes vegades les feien servir per, aquí tenim una imatge de les catacumbes, les feien servir per reunir-se secretament. El cas que aquell cristianisme cada vegada s'anava estenent més. Els romans el perseguien perquè rebutjaven el culte a l'emperador. A més, els cristians deien que no hi havia ni pobres ni rics i el missatge del cristianisme era un missatge superpotent. Tan potent que cada vegada n'hi havia més cristians.
El cas és que arriba un moment que l'any 313 l'emperador Constantí veu que allò doncs, no es pot aturar i els concedeix la llibertat religiosa. I l'any 380 Teodosi declararà el cristianisme únic oficial de l'imperi romà. Els cristians passaran de ser perseguits a perseguidors. El bisbe de Roma assolirà l'estatus de papa i serà guia de tots els cristians. Roma es convertirà en la capital del cristianisme. Moltes gràcies per la vostra atenció.